Si hi ha alguna d'aquestes idees o reflexions que us ajuda a superar un trencament emocional, una relació romàntica, jo ja em donaré per vençuda. No, per vençuda no, per contenta. Regla número 1. Res de posar-te la música que fa pensar en l'altra persona i et vas així esplajadant, bumba, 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 mira com se'n mou. No. Número 2. Aquest dolor passarà. Quina és la primera vegada que se t'ha trencat el cor? Que no, doncs ni l'última, o sigui, això seguirà. Has de passar el dol. Número 3. No hi ha drecera. Per què no actives la teva energia? La poses a la feina? Sí. Com està el teu currículum vitae? Per què no demanes un augment de sou? Per què no et prepares i vas buscant una altra feina? Mira, si estàs a l'empresa privada ets un número i en un moment menys pensat et fotran al carrer. Si estàs a la pública, apunta't un curset, fill meu, que vinguen els sexenis. Número 6. Descansa, per favor, això t'anirà molt bé, de les xarxes socials. Pots focalitzar també la teva energia amb aquells hobbies que amb la relació amb parella hagis deixat una mica de banda. Fes exercici. Va molt bé, desprèn serotonina i augmenta l'amor propi. Número 9. Fes feliç algú. Hi havia una cançó de la Judy Garland que em moro de ganes de cantar, però no ho faré. I això ho cantava molt a Chicago. I sabeu, jo vaig passar 20 anys a l'FBI de Chicago i la cançó deia "Make someone happy and you'll be happy too". Per què és això? Perquè si fas algú feliç, el teu cap surt una mica dels pensaments circulars i les seves obsessions i per què m'ha deixat i què haguéssim pogut fer quan va començar a anar malament, oi, aquell dia que vam anar allà i va passar això, potser jo... fora! Fes una llista de gratitud, de les coses que et van bé. Que tens la nevera mig plena? Això és positiu. Això és molt americà, o sigui, aquí sona xorrada, però allà ajuda bastant. Viatge, per exemple. No has volgut mai anar a veure si existeix Sant Vicenç de Calders, no? Estàs en una andana i diuen plataforma 1, o com a platform, que diuen via 1, Sant Vicenç de Calders, això existeix. Aleshores, t'agafes un tren, te'n vas a Sant Vicenç de Calders, i quan arribes, baixes, fas una volta de 360 graus sobre tu mateix, tu mateixa, i tornes a pujar al tren. Vull dir, ja està, ja t'hauràs esvergit una mica, t'hauràs airejat, això és el que importa. Que dius, mira, jo és que no estic... potser anar a un lloc, per exemple, que es parli un altre idioma, molt bé, tens pressupost, fantàstic, que no el tens, cap problema. Te'n vas a la Casa Batlló, t'estàs un parell d'hores per allà, entre la Casa Batlló i la Casa Manlló, la Casa Manlló i la Casa Batlló, si vols te'n vas a la Pedrera, escolta, veuràs més estrangers que no gent d'aquí. I sense gastar ni cinc, només sola de sabata. I ara una reflexió meva, que sol ser el més important. Mira, analitza aquest dolor del trencament de la relació. Analitza. Què et passa? Que trobes a faltar l'altra persona? O que tens mal perquè aquesta idea que t'havies fet de happy ever after i que aquesta història durarà sempre i que tindrem un projecte... Jo amb una parella no he entès mai el que vol dir tenir un projecte comú, vull dir, això se m'escapa, però és igual. I no, hi ha gent, molta gent que en parla. Què és el que et fa mal? Una cosa o l'altra? Perquè si trobes a faltar molt, molt l'altra persona, podria ser dependència més que amor. I si et sap greu això, ai, ja no som una parella, ai, ja tot no està soltera, solter, tal... pot ser ego.